Què tal, com esteu? Us saludem des del pavelló del Serrallo, on d'aquí una estona ha de començar el primer partit de la fase d'ascens a la Lliga Le Plata del Club Bàsquet Tarragona. Després d'una temporada regular sensacional de l'equip de Berni Álvarez, arriba el moment que tant estàvem esperant. No volem dir que no sigui important la Lliga regular, i més com l'ha portat el CBT de Berni Álvarez, amb 25 victòries i només 5 derrotes. Però se'ns ha fet una miqueta llarga, perquè teníem clar que el CBT acabaria primer a la classificació, a més amb molta solvència, 3 victòries sobre el segon, i teníem ganes que arribessin partits com el que viurem d'aquí una estoneta. Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Morón, primer partit de la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Els dos equips ja estan fent l'última roda d'escalfament. El partit és importantíssim. Clar, en una fase d'ascens on jugues 3 partits, tots són importants. Potser el que més, el primer, el de posar-te en competició, el de recuperar una altra vegada la competició, perquè els dos equips ara ja fa algunes setmanes que no estan jugant. Per tant, és importantíssim el que viurem tot seguit. Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Morón, primer partit d'aquesta fase d'ascens a la Lliga Adecco Plata. Ha arribat el gran moment de viure amb el CBT l'ascens de categoria. TAC 12, com sempre, fidel al compromís amb els esdeveniments a casa nostra, al Camp de Tarragona. Avui també està al pavelló del Serrallo per viure aquest partit. Com vam fer fa unes setmanes a Sant Pere Sant Pau amb l'ascens del vòlei Sant Pere Sant Pau, tenim ganes de narrar aquest cap de setmana l'ascens del Club Bàsquet Tarragona. Rotllanes dels equips, darreres instruccions dels entrenadors, en nosaltres, el nostre profe que ens ensenya i ens ensenya i ens ensenya transmissió rere transmissió, i que ens fa que el bàsquet, que té molts detalls molt tècnics, sigui molt més fàcil d'entendre. És el Xema Olave. Ell va entrenar, entre d'altres equips, al Club Bàsquet Tarragona. També va estar a l'ACB amb el Festín Andorra, un equip, l'Andorra, que podria tornar a la Lliga ACB durant aquest final de temporada, perquè està jugant ja la fase final. Xema, com estàs? Benvingut. Hola, bona tarda. Escolta'm, Xema, teníem ganes que arribés això. Abans de començar la transmissió em deies, és un partit molt important, no tant de físic, no tant de joc, com de coco. Ha arribat el gran moment pel CBT de Berni Álvarez. És que estem neguitosos, eh? Sí, sí, ho he de reconèixer. Avui estem nerviosos, m'imagino que els jugadors també, però és que ha arribat el moment. Sí, sí, ha arribat el moment, el que passa que, bueno, vull dir, et feia el comentari de que és un partit de coco per el que tu has explicat molt bé, el tema de que és el primer partit, de que pot marcar el devenir en aquests 3 dies, però sobretot perquè, clar, vull dir, ara tot és novedós, no? L'altre equip no el coneixes, mai has jugat amb ell, i després com reaccionarà el CBT, que no hem de perdre de vista que és un equip jove i que és un equip que ho ha fet perfecte, però que, clar, vull dir, ara se li ha de posar la cirera al pastís. De totes maneres, també recordo que tu ho has dit moltes vegades durant aquesta temporada, que encara el CBT no ha perdut el Serrallo, no, i estem cap al Serrallo. 15 partits jugats, 15 victòries al Serrallo. Espectacular, Xema? Home, però és que el camp Talismán també ara és el moment de que, sobretot l'afecció i el camp i el que tot té, tot ho veus conegut, doncs això també ha d'ajudar els jugadors perquè, sobretot, es posin el més aviat al partit. És el que anava a dir, segurament és a posar-te el més ràpid possible i, sobretot, no estar nerviós. Escolta'm, no sé, no t'ho pots prendre com un partit més, evidentment, però fora nervis, no existeixen els nervis, fer el que s'ha fet durant tota la temporada, no? Això mateix, vull dir, si és que el guió és fàcil des d'aquí, des de la banqueta i des del camp és difícil, però el guió és fer el que has fet durant tota la temporada, no intentar canviar el lloc i canviar la manera perquè veis que l'escouting de l'altre equip te convida a canviar coses, i després posar-se el més aviat al partit, perquè això dona confiança, i aquest equip amb confiança, jo estic convençut que diumenge estem aquí narrant una altra gran nit de bàsquet. Oh, seria fantàstic. Comença el partit amb els 5 en pista. Comença aquest partit amb David Fernández, Gerard Santiago, Eloi Galofré, Ferran Torres i Edu Riu en el 5 inicial de Berni Álvarez, Rafa Rufián, Juanma Ruiz, Dani Ruiz, Joaquín Cabral i Alo Marín en el 5 inicial del Club Bàsquet Morón, Morón de la Frontera, Sevilla, el primer rival en aquesta fase d'ascens del Club Bàsquet Tarragona, vesteix de taronja el CBT amb la seva vestimenta titular habitual de color blau. El primer bàsquet del partit és de Joaquín Cabral, en un molt bon moviment, tot s'ha de dir. Home, és que Cabral és un tros de jugador, Sí, senyor, una mole. No, una mole i un tros de jugador, I molt bo, molt bé, sí, senyor, és veritat. La primera acció és de l'Eloi Galofré del CBT, no hi va, rebot per Cabral, que s'ha convertit en el protagonista de les dues primeres accions del Morón.
Volia sortir ràpid jugant Rafa Rufián, un altre històric també del bàsquet, perquè em deia durant la setmana l'Àlex Alba que havien coincidit en algun equip d'Alep, que ha jugat diverses temporades a Alep, el 6 de Morón, Rafa Rufián. Sí, però Cabral és més històric, eh? Clar, en aquestes categories, Eva, ens podem trobar jugadors de diferents equips que sí, que tenen la seva història. Recordeu que al CBT n'hi ha un, sobretot, que és l'Àlex Alba. No ens n'hem d'oblidar, eh? No ens n'hem d'oblidar. Juga una altra vegada al Morón i ja passes. Passes, bueno, per tant, recupera CBT. Ara l'important és fer els dos primers punts. Ara, com diem amb el bàsquet, està el mirall està posat a sobre de la cistella. I s'ha de trencar. Vinga, doncs va, hem de trencar aquest mirall. 0-2, ha començat el partit al Serrallo. Queda molt de partit, ens hi hem de posar. Tot i que en els últims partits al Serrallo, de la temporada regular, el CBT ens ha acostumat a tenir algun inici dubitatiu. Esperem que avui no passi. Sí, però avui... No serveix. Compte, David Fernández, el triple, no hi va tampoc, rebot. Serà falta personal. Però molt bé, almenys el treball ahir de que el Morón no veï massa fàcil, el treball ara de Ferran ahir lluitant al rebot, com de costum. De Ferran hem de parlar del seu pentinat avui, Xema? Sí, bueno, ja sé que ara no farà perquè ja ho porta amb el pentinat. Tiburón Torres sí. Ja ho porta pentinat. Compte, David Fernández, una altra vegada de 3, queda curta, no hi va, recupera Morón, compte el contracop, ràpida la jugada, coast to coast gairebé de Rafa Rufián, no, dos punts fàcils en una bona assistència per Alo Marín. El CBT s'ha de trobar ja, vull dir, és el que deia, no? Hem de fer els primers punts perquè el neguit inicial baixi, perquè també això està molt bé. Molt bé, sí senyor. Edu Riu, dos punts. A més, dos punts fàcils, que ja fas que la defensa ja no estigui tan relaxada, que ja dius, bueno, pues, ja està el mirall trencat, ja entra tot el que és llanci, i a partir d'ahir a jugar. A defensar, que és un... És curiós, perquè... amb aquests inicis de partits tan rellevants, la gent vol defensar tant que es passa de frenada, no? El que es diu a vegades amb altres disciplines i amb altres esports. Vinga, no? Eloi, triple, tampoc hi va, ha quedat un pèl curt, recupera molt bé David Fernández. Bé, al base. El neguit va per barris, eh? Sí, t'ho anava a dir. Sembla que ara està a prop del Guadalquivir, eh? Morón tampoc no està tranquil, en aquest inici de fase d'ascens. Per cert, ja s'ha jugat el primer partit, i no sé si diré així, però crec que hi ha hagut sorpresa amb una victòria de Zornotza, un equip d'Euskadi. Oh, quina passada anava a fer per darrere l'esquena Edu Riu. Doncs ha guanyat Zornotza a Quintanar 83-69. Jo crec que és sorpresa perquè teníem la sensació que Quintanar podia ser més rival, però ja veig que aquí no hi ha ni favorits ni coses d'aquestes. Mira, és un comentari que jo volia... Estic a punt de fer-ho. Volia traslladar aquest partit, el que passa que em dona por, no? Però... el CBT i el Zornotza i els equips bascos tenim un avantatge. I l'avantatge és que la competició que juguem, la competició casera, casolana, és molt més intensa i molt més forta que la de la resta de comunitats. Menys Madrid, clar, evidentment. Correcte, també. Correcte. Llavors, què fa això? Doncs fa que els equips tinguin un plus de competitivitat, un plus de ja s'han vist en aquestes situacions i que no tot sigui molt fàcil. Llavors, aquests equips com el Morón i sobretot els equips d'Extremadura, que moltes vegades ha passat amb el Càceres i amb tots aquests equips, el problema que tenien era que durant l'any tenien un equip tan bo i tan que se sortia, era un equip preparat per jugar això, no? Que clar, quan arribaven aquí, doncs, semblava que no... Compte, Edu Riu, sí, no hi va, esperant. Llàstima. Semblava que no tenien el mateix ritme ni la mateixa competitivitat que la resta. Doncs potser ha passat això a Quintanar davant de Zornotza, insistim, en partit que ja s'ha jugat. Primer partit d'aquesta fase d'ascens ha guanyat el conjunt d'Euskadi, que serà el rival del Club Bàsquet Tarragona la tarda de dissabte, aquesta tarda de dissabte. 2-4, el marcador baix, molt baixet, a falta de 6-28 per tancar aquest primer quart, marcador baix, es nota que juguen molt els dos equips, es nota moltíssim. Jo tinc bon feeling. Sí, m'agrada. El Xema té un ull clínic en això, vaja, per això es dedica el que es dedica, i té ull clínic en això. Rafa Rufián, fent aquesta jugada ara personal, Dani Ruiz, acabat en no res, li ha faltat convicció claríssimament, i finalment la bola serà per Club Bàsquet Tarragona, per CBT. És molt aviat per dir-ho, però em sembla que a Morón li falta físic, eh? Doncs mira, aquesta pot ser una altra. I no, a més... és una altra, sí. Perquè això amb un equip com el CBT, que si posa a la velocitat de creuer i el martillo pilón, ostres. Sí, senyor. Estem fallant, però molt en atac, eh? Sí, fora bo que s'assentés ja bé i que comencés a sumar, no? Anotar, senzillament. Sí. És que són dos punts només, eh? Els d'Edu Riu.
I falta personal en atac. Però és que el Morón està fent coses de gent veterana, però l'està fent com si quedessin dos minuts per acabar el partit. I llavors això no quadra, a l'inici de partit no quadra. No? Vinga, va, que hem d'anotar. No sé el fons d'armari com el tindrà, és a dir, la banqueta, no? Perquè, clar, vull dir, tampoc coneixes molt, però... Clar, tenen 12 fitxes a l'acte, però no sé si són 12 jugadors operatius. Vinga, Edu Riu, sí, triple! Edu Riu, triple, per col·locar-se per davant el marcador. Els 5 punts del CBT, Edu Riu, el jugador de Sant Quintí de Mediona. És un moment, si jo estigués a la banqueta visitant, per demanar temps. I, si, i com estic aquí, és per un moment per apretar. Doncs va, apretar. Entrarà Àlex Alba en pista. El jugador amb més experiència del CBT. Sí. Eloi Galofré, per Edu Riu. Els 5 punts del CBT, els 5 punts d'Edu Riu. Galofré una altra vegada. Busca Ferran Torres. Quina lluita de Ferran Torres en Cabral. Déu-n'hi-do. Edu Riu, vinga, que ho vol tornar a provar. Vol fer l'acció individual. Gerard Santiago, tira de 3. No hi va, rebot. Eloi, llarg. Finalment Edu Riu. Torna, torna a començar. 24 més per Club Bàsquet Tarragona. 5-4 al marcador. 5 minuts per tancar el primer quart. Només portem 5 minuts de fase d'ascens. L'Eloi no s'ha atrevit a provar el llançament de 3. Vol entrar David Fernández, personal, clara, de Rafa Rufián. Però molt bé, molt bé. Jo penso que, tot i que no s'està notant per en David, està llegint molt bé el partit. I el que falta és posar a aquesta marxeta d'encistellar, de sumar. Perquè si fem això, jo penso que no hi haurà massa problemes. Perquè en el moment en què tinguem una escletxa, jo no veig aquest equip amb una disposició per poder defensar, per poder pressionar, per poder... No el veig. I ara hi ha hagut un canvi que pot ser estrany, perquè ha sortit a l'Ales Alba per Ferran, que no ho és, perquè ja hem comentat moltes vegades que Ales pot jugar per dintre, sí. Però és que la disposició del Morón és un equip que m'està sorprenent perquè no té un lloc interior definit. Uh-huh. O sigui, sembla que juguen 5 exteriors, no? Correcte. I clar, dius, ni tots caben fora ni ningú vol anar a dintre. Llavors, clar, això també és un hàndicap per al Morón. Home, és que, fixa't, m'estava mirant les alçades de Morón, el jugador més alt fa 2 metres, és l'11. Sí, però no és un jugador que diguis és un center, és un 5 que juga no. D'esquenes a Cistella. És un equip fet de gent externa, no? De gent sí, que juga per perímetre, o que està més acostumada a jugar per perímetre. Doncs aquí podem trobar una altra de les claus del partit, posar boles dins, sí, no? Sí, no. És una cosa que ara en Berni el que ha volgut és igualar, diguem-ne, sobretot a nivell defensiu, aquesta situació, però no sé, vull dir, és una qüestió per veure com evoluciona, no? 6-4 al marcador, entre l'Adrià Baget, descans per David Fernández. Sí, hi entra també el número 20 del Morón. Sí. Que sembla, però entra també per al teòric jugador alt, no? Per al número 11. Daniel Encatxe, que té una història que explicarem, perquè compta que juga a Morón. Daniel Encatxe, el jugador número 20, és nascut a Utrera, el seu pare és de Senegal i la seva mare d'Utrera. Compta en Cabral, que vol fer l'acció individual, no? Finalment hi ha llançament de 3 dins, la pilota dins, el triple. Aquest és el problema, que... Fàcil. Hem de defensar bé la pilota perquè no s'hagin de fer aquestes ajudes i això provoqui que assisteixin fora i facin tirs fàcils. L'han donat de 2, diria, perquè 6-6 al marcador l'han donat de 2. Sí. L'han donat de 2, Eloi Galofré que ho provava, no hi va, vinga Edu, ho intenta l'Edu, intenta l'Eloi Galofré que recupera, ho tornarà a provar, bé Eloi, bé, ara sí, l'Eloi Galofré 2 punts. Això l'Eloi ho ha de fer i ho ha de fer també a l'Edu, i ho ha de fer al Ferran que ja ho fa, i ho ha de fer a l'Àlex, perquè si carregues el rebot, primer, ells no correran. El que vol dir que és més desgast perquè han de jugar estàtics i han de treballar la jugada. Ara hi ha hagut falta personal en aquesta acció d'Alo Marín, el jugador de Morón, falta personal del CBT, falta personal de Gerard Santiago. 8-6 al marcador, 3:42 per tancar el primer quart, i déu-n'hi-do la rotació, Entra Artur Alaminos, marxa Eloi Galofré. Per això és sumar, ahir al Berni li poso un 10, això és sumar per després, sí, això és sumar per després. I a més, ja tens 8 jugadors que ja han estat a la pista, ja s'han tret els nervis, i això és sumar. I continuo dient que al Morón pot ser que se li faci massa llarga el partit. Doncs això serà una bona notícia per CBT. Llançament de tirs lliures, el primer fallat, el segon sí que entra. Puntet per temperar l'Omarín, el seu tercer puntet en el compte particular. 8-7, domina Club Bàsquet Tarragona. Guanyen el primer partit de la fase d'ascens. Tant tots al pavelló del Serrallo, seguint el CBT, com ha fet durant aquesta temporada. Adri. Vinga, Adri, triple, no hi va, llàstima. Recupera Morón.
Sempre diem allò, d'un jugador com l'Adri, que li entri el primer és importantíssim. No li ha entrat. Ara el llançament de 3 de Morón tampoc hi va. I el rebot és per Cabral. De totes maneres, dels jugadors que dona igual que no li entri el primer és l'Adri. L'Adri, sí, perquè no té problema de tornar, no. Després de tornar-hi. I farà un altre canvi CBT, seguint la rotació. Falta personal claríssima de Gerard Santiago. Això és l'ímpetu de voler arribar i ells juguen a la seva veterania i ja ho fan bé. Doncs, escolta'm, un altre canvi, Entra Ferran Torres. Un doble canvi. Entra Ferran Torres, marxa Edu Riu, marxa també Gerard Santiago i entra el Dani Martínez. És que ara ha canviat totalment l'equip. Totalment, sí. I Morón continua amb el 5 inicial menys el canvi de l'11 per 20. Molt bé. Ostres, Déu-n'hi-do, CBT, tot nou, Tot nou, tot l'equip inicial, ara, excepte Ferran Torres, Compte. Però això és sumar. Ha tornat a entrar a Torres. I ara falta personal de l'Artur a la Minos. És que ells tenen un lloc molt definit. Si hem de llançar, llancem. Si no, juguem així, doncs com ha jugat ara el número 7, intentant ahir jugar de cos, de vine a buscar-me i anar a la línia de tir lliure. Però segueixo dient, hem de posar la sisena marxa. Sí, hem d'apretar una mica més. Juanma Ruiz ha fallat el primer tir lliure. 8-7, encara domina d'un Club Bàsquet Tarragona. Juanma Ruiz, que té el segon tir lliure, que sí que fa. El segon sí que li ha entrat, 3 puntets també per ell. Això, Adri, vinga, va, anem, va. Anem a moure bé i anem a jugar ràpid. Àlex Alba, que busca algú, troba el Dani, el llançament de 3, no hi va, el rebot no arriba. Àlex Alba, per un pam, llàstima. Recupera Morón, vol córrer Morón ara. Rafa Rufián que fa la jugada. Finalment hi ha l'acció de Juanma Ruiz per Cabral, una altra vegada Ruiz. Juanma Ruiz vol fer la jugada de pivot i li surt molt bé. Molt bona jugada. Movent els peus de pivot, Juanma Ruiz. 8-10, es torna a avançar una altra vegada Morón. 8-10 al marcador, 2-19 per tancar aquest primer quart. És el primer partit de la fase d'ascens. N'hi ha 3. Morón, Zornotza i Quintanar. Vinga, Ferran. Ai, m'agrada. Vinga, Ferran. Sí! Ferran Torres. Tiburón Torres que fa els dos primers punts. 10-10 al marcador. Altra vegada jugada ràpida, i aquí un tap, diria que ha fet tap Ferran Torres, el rebot per Encatxe, ha fallat, recupera una altra vegada Tarragona. Ha d'apretar una mica més, com demana el Xema, Àlex Alba, tir còmode de 2, ha fallat, una altra vegada vol sortir ràpid Morón, és Rafa Rufián per Cabral, i 2 punts per Cabral. I una bona topada que s'ha portat a l'Àlex. Sí, se l'ha menjat, sí, perquè li ha vingut per davant com un tràiler, Ja està, no passa res. És important el que està dient l'Alberni, que li estava dient a l'Adri que faci de base i que demani la pilota, perquè era la pujada a l'Àlex i segurament l'Adri hauria tingut una altra distribució del lloc. No? Vinga, som-hi. Estava recriminant l'Alberni. Tornem a començar. És Artur Alaminos, llançament des de tir lliure. Ha fallat una altra vegada. Déu-n'hi-do, el percentatge de tir és molt fluixet. Alberni s'aixeca. I fa cara com... Ai, hi ha alguna cosa que no m'agrada. Després t'ho explico. Ara fàcil. Cistella fàcil per Alomarín. 2 puntets per Alomarín. 10-14, més 4. No passa res, No passa res, però no ens agrada. No ens agrada estar per darrere. Més 4, Morón. Juga Dani Martínez. Falta personal. Falta personal clara. La parella arbitral. José Ramón Martínez, José Luis Miguel. Passen desapercebuts el millor. Sí, és la millor notícia. Fixeu-vos que no hem parlat de l'arbitratge. És la millor notícia. Claríssim. Queda un minutet només d'aquest primer quart. I entra a pista Julio Sosa. És el segon canvi. Sí. És el segon canvi del Morón. Mentre insistim que el CBT ja n'ha fet uns quants de canvis, ja ha fet tota la rotació sencera. Juga Artur Alaminos. Juga Club Bàsquet Tarragona. Àlex Alba. Adrià Baget de 3. No. Va dir que l'Adrià provava el segon, però no l'ha fet. Surt una altra vegada ràpid Morón, Rafa Rufián. La jugada acaba en falta personal. La jugada d'Alomarín acaba en falta personal. Sí, però és que a més s'ha fotut una bona topada també aquest jugador. Sí, també, una bona castanya, és veritat. Pensava que hi havia protecció i no estava protegit. Uf, crec que no sigui res. Ha picat amb el cap, diria. Sí, ja sí, tens mort. Tens mort.
que m'imagino ha demanat el Berni. Sí, no, no, l'ha demanat. Interpreto Berni. Que l'ha demanat el Berni. L'ha demanat Berni i segur que ell estava pensant, el volia demanar abans, però bueno, allò que a vegades fem d'esperem, esperem i queda un minutet i me'l guardo pel segon quart, però al final l'ha hagut de demanar. Doncs el Berni ara el que està dient és, escolta'm, jo que sé de què va la història i que he estat moltes vegades allà a la pista, és el moment d'anar-se de 10. El que passa que el que estem fent és arribar i llançar. Sí, és cert. I hem fet tres atacs. Sí. Quan anaven dos a dalt, ara hem fet tres atacs d'arribar i llançar. Llavors això és el que no li agrada gens, perquè a més diu, és que estaven ahir, els estem donant peixet, perquè estem quatre per sota, però ells no s'ho han treballat, no ho han fet. Llavors és el que estarà remarcant ara, no? Escolta, no sé si el jugador de Morón s'ha fet una mica de sang o s'ha fet algun tall, perquè he vist que el metge de Morón demanava alguna cosa pel jugador, que ha rebut el cop amb aquesta protecció. No ho sé, perquè veia una corredissa del metge de Morón cap a la zona de banquetes del Club Bàsquet Tarragona. Esperem que no sigui res, però s'ha degut... No, saps el que haurà passat segurament, que haurà tingut la mala sort de que potser ha picat amb l'orella o amb el d'allò, ha picat amb l'esglaó. Vull dir, està tapat per al llençol, però... Sí, perquè fixa't que no és... Tirarà tirs lliures Juanma Ruiz i no és a ell. Sí. Aquí li han fet la falta personal, No és a ell. Tindrà un petit trau, potser. Segur, segur. Era Alo Marín, deu tenir algun tall i per això el que tira els tirs lliures és Ruiz. Clar, suposo que han triat el millor tirador. No cal dir-ho. No cal dir-ho. Blanqui en ampolla. Sí, sí. No cal dir-ho que han hagut de triar el millor tirador. 10-15, 43 segons. El segon també dins de Ruiz, de Juanma Ruiz. 7 puntets per Ruiz, Déu-n'hi-do. 10-16. Hem d'anotar. Àlex Alba, jugada personal, busca algú. Roba Dani Martínez. L'altra vegada Alba. Juga al CBT. Dani Martínez, Adrià Baget, bona passada interior, jugada per Ferran Torres, busca el foradet per fer la cistella. Oh! Bueno, però és una bona situació. Aquesta normalment no es falla, ara s'ha fallat. L'ha treballat tan bé el Ferran. Llàstima. 10-16, compte que podria ampliar més. Queden 14 segons, 13, 12. És l'última possessió del primer quart. Per CBT, guanya Morón, juga Rafa Rufián, se la jugarà ell, interpreto que se la juga ell. Sí. Demanava el bloqueig, Rafa Rufián, doncs no, encatxe, finalment el llançament, no hi va. Sort d'això, bona defensa. Bona defensa de Club Bàsquet Tarragona, final del primer quart, 10-16, guanya Morón a Tarragona. A 16 al marcador, guanya Morona a Tarragona. Xema, s'han de corregir coses, queda clar. S'han de corregir moltes coses. A veure, sí, però s'han de corregir coses que es poden corregir en un partit d'aquestes característiques, no? El pitjor fora que el CBT entrés en aquesta dinàmica de dubtar, que no la tenia a l'inici, que l'ha tingut al final del primer quart. Llavors, per què ha vingut això? Això ha vingut perquè, primer, no es fan les coses que s'han entrenat durant 2, 3, 4 setmanes, val? I això, clar, descol·loca, no?, els propis jugadors que estan a la pista. I segona, perquè aquest lloc afavoreix clarament el Morón. M'atreveria a dir que és l'única opció que té el Morón d'emportar-se el partit, tal com ho estic veient jo ara, sí. O molt més sorprèn el Morón i ara estava jugant una mica el ratón i el gato, o és l'única manera que té de guanyar el partit, especular, no desgastar-se massa i bueno, mantenir el marcador al seu favor, no? Llavors jo penso que ara, home, no toca rebato perquè encara estem amb el segon quart, però el CBT ha de fer un d'aquests quarts brillants, no? Intens en defensa, sense deixar-se res a sobre, la gent no té problema físic, llavors ha mort, no? I això jo penso que el Morón ara surt al camp dient, bueno, chicos, que la cosa va bien, vamos a seguir así, que vamos a eixar arriba. Clar, vull dir, en el moment en què el Morón es vegi amb 6, 8, 10 a sota, dubto molt que pugui ser un equip que pugui remuntar un partit. Doncs, però s'hi ha de veure, s'hi ha de veure. S'han de canviar el que s'hagi de canviar i aquest equip s'ha de veure per sota perquè ho veiem d'una altra manera i ho llegim d'una altra manera. En pista, Dani Martínez, l'Adrià Baget, Artur Alaminos, Àlex Alba i Edu Villacamp, atenció. Edu Villacamp en pista, que durant la setmana ha tingut alguna molèstia. Compte.
Esperem que no ressenteixi, ja m'imagino que han fet un tractament especial perquè no tingui molèsties. Doncs Edu Villacamp en pista. És el moment, eh? Sí. Juga Club Bàsquet Tarragona, 10-16. Adrià Baget, per Dani Martínez, lluny de cistella, a la zona de llançament de 3, per Artur Alaminos, vol fer l'acció personal Artur Alaminos, bona passada per l'Edu Villacampa, es busca l'espai, bé! Bé, bé, bé. Dos puntets, Edu Villacampa. I ara defensar i a pressionar, bé, Adri, bé. Ahí, que li costi. Rafa Rufián, acció personal, no hi va, rebot llarg, Adri. Això està perfecte, i ara corre. A córrer, vinga, Adri Baget per Dani Martínez, dins, bé, a córrer, sí senyor. Vinga, i una altra vegada, Adri, va, vinga, Àlex, vinga. Aquest és el CBT que ens agrada, de bona pressió defensiva, de sortir ràpid, 14-16, només dos de diferència. Però és que a més és el que demana el partit, és el guió, no? Ostres, com canvien les coses en segons. Ha fallat ara Moron en atac, Cabral que vol recollir... Aquest és l'únic problema, que s'ha de tancar perfectament el rebot. El rebot en atac, ha fet falta personal, Àlex Alba. Si ell, sobretot Cabral és molt llest i amb el cos treballa molt bé el rebot ofensiu. Però si es tanca el rebot ofensiu i es corre, és que ha remuntat 4 punts en 30 segons. Sí, sí, 30 segons, sí, sí. 34 anys té Cabral, eh? Espero que també acusi una miqueta l'esforç, el que deia el Xema. Home, no, jo abans ja l'he vist, a més està a Fondón, jo el conec de quan estava... Quan no estava a Fondón i té una qualitat impressionant, però els anys no perdonen. No, està claríssim. Compte Rafa Rufián, ara sí que és de 3, no hi va, rebot, bé, Àlex Alba. A córrer, demana Xema Olave, juga l'Adrià Baget, efectivament, a córrer. Ja estem a la pista de Morón. Edu Villacampa, té dos jugadors damunt. Intentava deixar-la, era difícil aquesta acció ara. Serà cistella ara fàcil per Morón, cistella fàcil per Julio Sosa, els dos primers punts. Això ho tenen entrenat. Fan un 2 contra 1 trap que s'anomena en bàsquet, sempre que la repen a Edu i tenen disposició. Llavors, contra això, és el que està fent. Moure la pilota, i si és que està clar, si al final trobaran solucions. Àlex Alba, dos puntets. Moure la pilota és la clau, molt bé. Fixa't. És que, a més, en Edu va aconseguir el que no... Lògicament, clar, els altres equips també fan scouting, no? Però a l'Edu li tenen por. Llavors, el que volen és que l'Edu no sigui protagonista. Però, bueno, vull dir, és un joc d'equip. Falta personal ara d'Artur Alaminos. Si piten passos, tampoc passa res. T'ho anava a dir. Mira, estava pensant exactament on mira. El Berni s'enfada, clar, el Berni s'enfada. Jo penso que era amb raó. Amb raó, estic d'acord. Jo entenc que els qui els serveis ho han de pitar, no? Quasi xiula sense voler, no? Però això no es falta. Jo és que he pensat exactament el mateix quan ho estaves dient, Xema. Això és l'autotraveta. Doncs hi haurà tirs lliures per Morón. El primer no hi va. El primer de Julio Sosa no hi va. El CBT han fet punts. Edu Riu, Ferran Torres, Dani Martínez, Àlex Alba, Edu Villacamp, Eloi Galofré i David Fernández. Allò que ens agrada tant de l'esperit d'equip, que no es depèn d'un jugador, que és un grup, és un equip, és un bloc. I és, està. Aquest espírit està. Fantàstic. Això m'encanta del CBT. Ha fallat els dos tirs lliures. Ràpid, Artur Alaminos. I això no era falta personal. Bé, Artur, bé. Com t'ha dit? No la piten. L'Artur tampoc ho ha fet. És el que deia, no? L'Ares, per exemple, té clar el que s'ha de fer, perquè ell agafa la pilota i corre. El que passa és que jo penso que si la passés al base, a l'Adrio o al David, la cosa sortiria com abans, no? Molt bé. Seria canasta fàcil cada vegada. Molt bé. Això no es falta, home. Falta personal una altra vegada. Una altra per l'Artur. És la segona consecutiva per l'Artur. Dubtosa, més que dubtosa. 18-18, empat. Però no... Més que dubtós, eh? No m'agradaria posar-me Julián, però això és el que quan el Berni hauria... Segur que ho està pensant i ho dirà. Mira el marcador, 3-0. Sí, clar. Va, llavors què passa? Que només defensem nosaltres i només fem falta nosaltres. Llavors això ja sí que no m'agrada. I després, Xema, amb les dues faltes que l'han xiulat a l'Artur. Déu-n'hi-do, eh? Que l'han hagut de canviar fins i tot, eh? Ha hagut de ser substituït amb Edu Riu. Però n'hi ha una altra. I això, si piten ataque, tampoc passa res. Doncs mira, passada interior i dos puntets per Julio Sosa. 18-20. Continua per davant Morón. Hi ha molt de partit. Ara, mira, això sona a compensació com una catedral, eh? Bueno, però si compensen ara, millor que compensin ara que no el quart-quart. Estic d'acord, eh? Però sona a compensació d'una manera claríssima. Ara, clar, protesta. Juanma Ruiz protesta, li està dient, home, vols dir? Però saps per què Juanma Ruiz protesta? Perquè les altres tres l'ha pitat a l'altre àrbit. Ah, caram.
Llavors, això és una cosa que... Ah, caram. Ai. Ah, veus? Llavors, aquest àrbit el que ha fet és dir... Ei, no puc parlar amb tu, però aquesta la pito jo perquè toca ja. Perquè toca, correcte. Sí, la compensació no ha vingut del mateix àrbit. Adrià, llançament de dos dins. Bé, Adrià, bé. Empat una altra vegada. Dos puntets. Adrià Baget. Vinga, a sobre, va. És espectacular... la puntuació, la manera, la distribució dels punts del Club Bàsquet Tarragona. Dos Adrià Baget, 5 Edu Riu, 2 Ferran Torres, 2 Dani Martínez, 2 Àlex Alba, 2 Edu Villacampa, 2 Artur Alaminos, 2 Eloi Galofré, 1 David Fernández. Entra David Fernández, marxa Dani Martínez. 20-20, 6-51. Parla l'àrbitre amb Berni Álvarez. Parla el Berni amb l'àrbitre. Bé, al revés, correcte, molt bé. Molt bé, correcte. El matís és important. És que... Uf. Sí. Hem dit massa aviat que els serveis estaven passant desapercebuts. Correctíssim. Rafa Rufián, una altra vegada. De totes maneres, també... Això és... Que s'oblidi, que comenci el joc, que comenci... Rebot. Ai, lluitant aquí per la bola. Finalment se l'emporta una altra vegada Juanma Ruiz. Llàstima, eh? Bueno, però... Hem de tancar aquest rebot. Ha de fer la travessia del desert el Morón per insistir ja cada vegada, eh? Sí, últimament, sí, en aquestes últimes accions, tens raó. Ara, cistella fàcil per Encatxe. Dos punts, els dos primers, per Dani Encatxe. Fill de dona d'Utrera i home de Senegal. Juga Àlex Alba. Per David Fernández, aquest per l'Adri Baget. Edu Riu, no prova el llançament de 3. Ara prova de 2. Massa complicada aquesta cistella. Sí. Massa complicada. 20-22. Moran por matxar de 4. O de 5, si fa el triple. Doncs sí, Rafa Rufián. Triple. 3 puntets per Rafa Rufián. 20-25. Jo em vaig a dir una cosa. No m'està acabant d'agradar del tot el Club Bàsquet Tarragona i només perd de 5. Sí, no sé si és un argument massa tècnic, que ja sé que no ho és, per això està el Xema. No, sí, però sí que no m'està agradant massa. O sigui, no és el CBT que hem vist altres vegades, però només per de 5. Jo crec que això és una gran notícia. A veure, a més que... jo penso, sincerament, que el CBT encara no s'ha trobat còmode a la pista. No està còmode, correcte. Però no perquè l'altre equip li faci no estar còmode, sinó per ell mateix. Llavors això és dolent, perquè això eres tu el que ho has de canviar. I si quan vies, canvia la dinàmica del partit, canvia totalment, no? El que passa és que, clar, això fa que el Morón sí que es trobi molt còmode amb aquesta situació. I això també és dolent, no? En la qual cosa, bueno, vull dir, en Berni ara, per exemple, pues, ara ho ha desfet, no? Però estava provant fins i tot en dos bases, que és un recurs de dir, hem dit que anem a jugar això, no? Ara ha sentat a l'Adri i ha deixat el David, però és això, no? És la cerca d'un mateix. I si el CBT se troba al partit, en el moment en què es trobi, és que estic convençudíssim de que el partit és seu. Doncs vinga, va. Convençudíssim, eh? Bona defensa ara. Vol córrer Gerard Santiago, que ha tornat a pista. Vol córrer Gerard Santiago. Jugada per Edu Riu. Edu Riu, que aguanta aquesta jugada, farà jugada personal de pivot. La deixa bé per Edu Villacampa. Fàcil, bé, bona. Dos puntets, Edu Villacampa, 23-25. Insisteixo. Sense trobar-se còmode, només perd de 2 ara. I això és una bona notícia. Compte ara Ruiz, que prova el llançament de 3. No hi va, rebot. Vinga, ràpid. CBT, Eloi Galofré. L'Eloi per David Fernández. David Fernández per Edu Riu. Davant de Juanma Ruiz, Edu Riu. Una altra vegada per David Fernández. Mou bé la bola. El que demanava el Xema està fent ara el CBT. Gerard Santiago, David Fernández. 9 segons de possessió. Edu Riu, 7 segons de possessió. Continua Edu Riu, acció personal. La deixa per Edu Villacampa. Villacampa dins, empat al marcador. I Edu Villacampa intentant animar l'afició, que amb molt més número ens agrada veure aquest pavelló del Serrallo amb l'afició local. I tens mort de Morón, clar. Eh? I tens mort de Morón. Sí, bueno, que això ja està bé, que arribi, no? No, però és que estava pensant, ara m'has enxampat una mica així despistat, perquè és que estava pensant que, fixa't, lo fàcil que és que només que a l'Edu, els dos Edus, els dos jugadors interiors, només que comencin a jugar ells,
El que passa és que s'ha de portar la bola dins, no? Però en el moment en què ells han començat a jugar amb moviments bàsics, fàcils, claus, que tothom té assumit, el Morón ja no ofereix cap resistència. Molt bé. Clar, llavors això, si ho multipliques, ara el Morón està dient, cuidemos la gente de dentro, que nos está haciendo daño. Clar, si ara de fora comences o corres, clar, el proper tens mora, el Morón diu, que nos están haciendo daño fuera y dentro. Correcte. Llavors, aquest és el lloc que el Morón no vol estar, no? Perquè, clar, vull dir, o sigui, és que m'he jugat una avantatge de 6 punts, no res. Sí, sí, és que ha estat en un moment, certament, eh? I el que diu el Xema, quan els dos Edu han entrat allà en acció, en un parell d'accions, molt bé, de l'Edu Villacampi i de l'Edu Riu, protagonistes d'aquesta mini remuntada. Operacions fàcils i accions, a més, que denoten que el Morón no té aquesta intensitat de treball defensiu, que és que no la pot tenir, és que estic convençut que no la pot tenir. Llavors, això és el que el CBT s'ha d'encaparrar i ha de ser tossut de provar-ho, això. I per ser tota la pista, Déu-n'hi-do. I fins i tot ser més agressiu, com si a cada bola fora la vida, no? Però la vida de moviment, d'intensitat, de fer-los bellugar-se. Per cert, que ha entrat en pista a l'Omarín i confirmo que tenia un trau al cap, perquè fixeu-vos quin casquet que porta per ara fer l'acció personal, l'heu vist ara, i ara torna a recuperar aquesta bola que havia quedat allà en terra de ningú, una altra vegada a l'Omarín. Aquesta ha estat de pillo. Sí, d'estar allà, d'estar al partit, això és estar al partit, certament. I després farem un comentari perquè vaig sentir que estàvem pensant d'arreglar els casquets aquests que apareixen al futbol i ara al bàsquet, que són tan horribles. Home, estan pensant de fer una mena d'envenat o de casquet de bany que es posi, que quedi més decent. Sí, estèticament no és un prodigi, certament. Vinga, que ha jugat CBT per col·locar-se per davant el marcador. TAC 12 ho explica des del pavelló el Serrallo, Eloi Galofré, no hi va, llàstima, recupera Cabral, recupera Morón. Recupera l'equip andalús una altra vegada. Rafa Rufián, toma, que gairebé no té descans, No. Buf. Rafa Rufián també té els seus 30 anyets. Ara, a l'Omarín, Cistella anava a dir fàcil, però no, eh? No, és que no tenen aquesta facilitat per anotar. I a més, és que el que veig és que són veteranos, saben jugar, però tampoc tenen les coses tan clares. Que bé, Villacampa! Que bé, Edu Villacampa per David Fernández! Quin gran moviment d'Edu Villacampa que deixa clavat a Cabral. Jugada ràpid, a l'Omarín, ha fallat, recupera CBT. Domina de dos, es pot col·locar més quatre. David Fernández, acció personal, no entra. Compte, que s'ha pogut fer mal Edu Villacampa al braç, eh? Ara l'Omarín, que té una cistella més que fàcil, s'ha fet mal Edu Villacampa, a l'altre costat de pista, s'ha fet mal. És un jugador important, eh? Espero que es recupera. No, sí, es recupera, no passa res. És un cop, vull creure que és un cop. Empat a 27, emoció al Serrallo. Ha fallat ara Edu Villacampa en aquesta passada. I entra Ferran Torres per l'Edu, Villacampa, Doncs jugarà una altra vegada Morón, empat a 27, a 2:38 de tancar el segon quart. Amb el Marín i aquest casquet, Déu-n'hi-do. Sí. El partit és viu. El CBT ha pogut remuntar aquesta mini diferència de Morón, però ha de trencar-lo una mica, s'ha de col·locar clar per davant o dobles, llàstima. Edu Riu, quan intentava sortir, no tenia clar, no ho ha tingut clar i pam, ha fet aquests dobles. És que, i és una qüestió tàctica que està molt bé, no? Però sembla que hi ha una ordre o hi ha una norma de que el que agafa la pilota surt ràpid, perquè això li fa mal a l'equip del Morón. Però clar, a vegades potser és millor que surti ràpid, perquè ells l'única opció que tenen és d'intentar aturar el que es diu aturar el contraatac a la primera passada. Clar. I si passes això ja no ofereixen resistència. Correcte, molt bé. Doncs per això ha fet Edu Riu. Oh, que havien mogut la bola ara, Club Bàsquet Tarragona, Ferran Torres, cistella passada. En el moment en què es va jugar una mica no arriben, és que no arriben, és que no poden. Que bé l'ha mogut, que bé l'ha mogut. Llàstima, gairebé recuperen aquesta pressió a l'Omarín, llançament, no hi va, recupera CBT, que domina de dos. Que domina de 2 a 1:45 per arribar al descans. Eloi Galofré, per Edu Riu, que bé ha mogut la bola CBT en l'exterior acció. Que bé l'ha mogut. David Fernández, Ferran Torres, Eloi Galofré. L'Eloi que prova el llançament, mitjana distància, dins. Bé, Eloi. I una altra vegada.
i obligues a demanar un temps mort i crees més dubtes. Però ara s'ha de defensar. Ai, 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 està. Ai. Ai, gairebé Gerard Santiago recupera. Diria que és el màxim avantatge del CBT, més 4. Llançament de 3 de Morón, no hi va, rebot a l'Omarín. Ai, massa aquest fàcil. És el problema. Massa aquest fàcil, és el problema. Aquesta jugada. A l'Omarín, màxim anotador del partit, 9 punts. L'home del casquet. Però de pillo. Sí, de sí, pillo. Sí, sí, de pillo, de pillo. Carríssim, sí, sí, sí. Un minut per tancar el segon quart, per arribar al descans. Domina de 2 CBT, mou la bola CBT. Gerard Santiago de 3, no hi va, no hi va. Rebot llarg CBT. Rebot llarg que Eloi Galofré. Per Edu Riu. Torna, no? Torna a començar. Edu Riu que vol fer l'acció, no, falta personal. No, està bé, sí? Està bé. Sí, sí, el que passa que, a veure, el problema és el que dèiem abans, que ara, per sort, l'arbitratge ha passat en un segon pla. Sí, una altra però, vegada. Però, clar, el problema és que CBT té... Bueno, no té bonus, però està a punt. I sí, sí, té bonus, eh? Té bonus, sí. Exactament, si no ho veia. I Morón no. Clar, sí, això sí. Són dos tirs i, bueno, doncs mira, continues i ho fas fàcil. Ferran Torres també recuperant una bola que quedava per allà. Tiburón Torres que fa dos puntets més. 6 puntets per Ferran Torres, 33 a 29. I si hi piten passos, tampoc passa res. Més 4, Alomarín. 25 segons per arribar al descans. Deixa córrer el marcador, deixa córrer el temps. Alomarín, per fer l'acció personal. No el vol tocar i l'ha acabat tocant Ferran Torres per darrere, llàstima. Però això sí, no és falta. No? Això no és falta. Si es pot veure després en la repetició, la gent ho té gravat, això no és falta. Ell s'aixeca i ell té els braços aixecats i li toca la pilota. Clar, potser han interpretat que ha anat a... Però això és la interpretació que es feia de tota la vida al bàsquet europeu, que és que hem d'aprendre ja d'una vegada de la NBA. Bo, això, bo, tantes coses s'han d'aprendre. Els taps per darrere són igual de legals que els taps per davant, i són espectaculars i la gent a la següent s'ho pensa. Però aquí, des del moment en què venen per darrere, ja se xiula. Alomarín, primer tir lliure, dins. Màxim anotador del partit, 10 punts. El CBT només no han anotat Gerard Santiago i dos jugadors que no han entrat en pista, que són Fernando Boada i Marc Jiménez. El segon també d'Alomarín dins, 11. Hi haurà temps mort, sí, per l'última jugada, sí, no? 16 segons, última jugada. Aquest és el temps mort que l'amortitzes, demanes el temps mort si ja intentes pues, anar-te a la banqueta, a la caseta, amb més puntes. M'agrada una cosa, Xema, que, a veure, hauria de ser un daltabaix que no passi, però crec que CBT marxarà al descans per davant el marcador. I tal com m'han anat aquests dos quarts, és una bona notícia. Bueno, jo és que t'anava a dir que, de moment, a l'equip de blau se'n va al vestuari per dalt amb el marcador. El CBT encara no ho he vist. Ja, val, correcte, bon matís. Sí, és veritat. T'anava a fer aquest... És un bon matís. Aquesta sí, puntualització, sí, no? Està perquè molt bé. Sí, jo sí. Estic convençut que si el CBT, que a més estic convençudíssim, perquè a més la lectura ara és... Ara precisament a la mitja part la feina és de Berni i de l'equip tècnic. I jo estic convençut que la farà i la farà bé. Llavors, després d'aquesta... reflexió interna que es farà dins del vestidor i que en Berni segur que ho plantejarà així i tal, si després de, amb el tercer i quart quart veiem el CBT, el partit no té color. El problema és arribar amb aquest marcador al final. Llavors ahir sí que... O sigui, el que ha d'aconseguir el CBT és no arribar a un marcador ajustat al final, està clar. Home, a veure, jo hi ha dos qüestions que penso que marcaran el devenir del tercer i el quart quart. Primer, que el CBT sigui més el CBT, en la qual cosa doncs, no hi haurà problema, i que el Morón físicament arribi un moment en què es vagi s'enfonsi. Ui, ai, ha estat a punt de perdre el CBT. Compte que només queden 4 segons de possessió. S'ha de tirar Eloi Galofré de 3. No hi va, llàstima. I s'ha quedat sense temps al final, llàstima. Fora de temps, 33 a 31. Sort que ha pogut posar la punta dels dits a Eloi Galofré, perquè si no, Alomarín marxava directe per anotar el 33 a 33. Doncs no, finalment, 33 a 31. Domina el Club Bàsquet Tarragona amb deures, com deies ara fa un moment, el temps mort per Berni Álvarez en temps de descans. Claríssim. Sí, sí, sí. O sigui, jo per mi és claríssim. No? La lectura del partit també sé que és una lectura que des de la banqueta en Berni ha fet i els seus ajudants han fet seguríssim. Vull dir, o sigui, en Berni ho té clar, no? Llavors, ara és moment de que ho transmeteixi als jugadors, de que els jugadors entenguin i vegin clarament que és això i a partir d'ahir doncs, fer un tercer i quart-quart sent el CBT. I si el CBT continua sent el CBT que hem vist aquí
15 partits, com tu deies, és que jo no tinc cap dubte de que aquest equip, de que aquest partit el guanya. Doncs em quedo amb aquesta bona notícia, que el CBT està per davant el marcador. 33-31, temps de descans al pavelló del Serrallo. És el primer partit de la fase d'ascens. Ha arribat el moment decisiu. Primer, avui, contra Morón. Després, contra Sornotza, l'equip d'Euskadi. Finalment, contra Quintanar, en aquest cap de setmana que viurem aquí a TAC12. Temps de descans, reflexionem, reposem, descansem, carreguem bateries, carreguem les piles i ens disposem tot seguit a viure ja la segona part del partit. El descans domina de dos, Club Bàsquet Tarragona. Doncs tornem a estar al pavelló del Serrallo ja per viure la segona meitat. Tercer quart, quart quart d'aquest primer partit de la fase d'ascens del Club Bàsquet Tarragona. Fase d'ascens de la Lliga Lep Plata. Aquí estem, la gent de TAC12, per portar-vos a casa vostra, per explicar-vos. Esperem un ascens, com fa uns quants dies explicàvem, narràvem des del pavelló de Sant Pere Sant Pau, l'ascens del vòlei Sant Pere Sant Pau. Doncs avui toca, aquest cap de setmana toca, narrar l'ascens del Club Bàsquet Tarragona. A punt de començar ja el tercer quart, 33-31, domina el Club Bàsquet Tarragona. En dos primers quarts, on coincidíem amb en Xema Olave, que no és el CBT que estem acostumats a veure, el Xema que repassa l'estadística, ells que són tècnics saben molt bé treure les conclusions a partir d'una estadística, i és que en el món del bàsquet això de les estadístiques és fonamental moltes vegades per entendre coses. No sé si t'has quedat amb alguna, algun no, detall en particular. Estava mirant una cosa que feia molt de temps que no mirava i que a més m'ho indicava el partit que ho mirés. És el nombre de possessions. Ah, caram. Molt perquè, bé. Clar, amb aquests partits, ja ho hem comentat moltes vegades, el nombre de possessions és molt elevat, no? I si el CBT està amb els seus números de possessions, doncs vol dir que té un joc dinàmic. I si no, vol dir que està més amb el fre de mà posat, no? Correcte. I llavors estava repassant això, no? El nombre de possessions d'un i de l'altre equip, que són molt parells, evidentment, tampoc ja no deixeu portant el marcador així, però clar, no sé, trobo que no és que hagi estat fallant el CBT, sinó que no ho ha intentat, no? I després hi ha una altra qüestió que me deixa tranquil, sí. Ja sé que a tu no, però a mi sí me deixa més tranquil. Va, necessito que em donis tranquil·litat. I és que el Berni ha necessitat poc de temps per dir les coses que havia de dir. Llavors, això vol dir que no s'han d'arreglar coses, sinó que s'ha de dir és, xics, canviem el xip i ens posem a jugar. Molt bé. A jugar a lo nostre. Molt bé. Llavors això a mi me... A més és que penso que és el que demana el partit, no? Ja tenim els cincs en pista. Veig a Rafa Rufián, Alo Marín, Dani Ruiz, Juan Marruiz en pista i Joaquín Cabral de Morón i Adrià Baget, David Fernández, amb dos bases, eh? David Fernández, Artur Ralaminos, Ferran Torres i Eloi Galofré en el cinc en començar aquest tercer quart de Club Bàsquet Tarragona. La alineació del Morón és d'aquestes alineacions que te les saps de memòria. Ja. És veritat, de memòria, cert. Ja la podem dir sense cap mena de... Sí, és veritat, perquè ara ho estava mirant. Sí. No, Rufián és... És la mateixa que ha començat el partit, exactament la mateixa. Sí. Cabral, sí, Marín... Sí. Són les mateixes cares. Quasi me la pressió ja. Sí, les mateixes cares. Dóna'm 5 minuts. Són els mateixos jugadors que han començat el partit. No pas en el Club Bàsquet Tarragona. Juga Morón, 33-31. Alo Marín, que intenta fer bàsquet bé, ha posat bé les mans. Ferran Torres no ha pogut recuperar CBT, encara juga Morón. L'equip de Morón de la Frontera, que va guanyar, va quedar campió de la Lliga regular, curta Lliga regular del seu grup, però després en el play-off va perdre en semifinals i per això ha quedat tercer del seu grup. És que jo és el que deia, vull dir, o sigui, són equips que arrasen, que només tenen dos o tres partits complicats a la seva Lliga i això els ha de passar factura. A nivell de ritme i a nivell de tot, no? 8 equips a la Lliga regular. 8 equips només. I després feien play-off per allargar una mica la temporada. Intentava ara Morón, Ruiz, Juan Marruiz, no ha pogut fer cistella, vol córrer Club Bàsquet Tarragona, David Fernández, a punt de perdre Artur Alaminos, que lluita per la pilota i l'acaba perdent. Llàstima. Bueno, però veig una altra cara. Bé, m'agrada. Bona defensa de Club Bàsquet Tarragona. Queden només 9 segons de possessió. No sap què fer Morón.
33-31, no s'ha mogut encara el marcador, no saben què fer, compta en Cabral, que prova el llançament de 3 a 1 segon, falla, rebot, bé. Eloi Galofré, vinga, corre. David Fernández, ara sí, per Artur Alaminos. Bé, Artur, ara, molt bé. Eloi Galofré, Ferran Torres, David Fernández. Artur Alaminos, que vol fer l'acció personal, la deixa per David Fernández. Aquest podria provar l'acció a Cestella, intentava tallar la zona. Eloi Galofré, no acabem de trobar, eh? A dalt, no, està molt bé, està molt bé. Molt bé. Mira, rebot en atac. Bé, Eloi Galofré, rebot en atac. T'ha agradat, eh? T'ha agradat la jugada. Sí, perquè és que ara les coses estan molt clares. Llavors, se sap clarament el que s'ha de fer i és qüestió de que comença a sortir. Falta personal de Dani Ruiz en el bloqueig, diria. Tercera de Dani Ruiz, de l'11 de Morón. Tercera de l'11 de Morón. No s'ha mogut encara el marcador en els 2 minuts gairebé que portem de tercer quart. Com en el primer quart, que l'anotació està molt baixa. Eloi Galofré, el llançament, no hi va. El rebot llarg, volia recuperar-lo David Fernández, no ho pot fer, se l'emporta Morón. Rafa Rufián. Mare de Déu, quina passada li ha fet Rafa Rufián. Buf! Aquestes passades amb aquest tipus de partits no es poden fer. No, jo ara l'he trobat una mica agosarada. Això és una mica... Això és el que sí que es nota en nivells, no? Home, a EBA això es veu, a ACB això no es veu. No, clar. Home, si guanyes de 28 punts, home, no sé, potser sí. Bueno, però quan estàs celebrant ja, perquè si no... Sí, quan estàs celebrant. Ja tens el xip ni de plantejar-t'ho. No, Déu-n'hi-do. Vinga, Ferran Torres, bona acció de pivot! Dins! Bé, Ferran Torres, es converteix en el màxim anotador del CBT. No, això no és falta, home. Un altre Artur Alaminos. És que estan pitant unes faltes i és el mateix sempre, eh? Sí, sempre l'Artur. No, el mateix àrbitre. El mateix àrbitre i el mateix jugador, però és la tercera. No, però jugadors ho sento per l'Artur, però hi ha més. Però si a l'àrbitre no hi ha més, eh? No el podem canviar, eh? Jo a vegades demanaria el canvi d'àrbitre. El canvi d'àrbitre, però no es pot. 35-31, més 4 CBT. A no ser que es lesioni, que no volem que es lesioni, i llavors només pitaria un, en la qual cosa no sé què és millor. Sí, pitaria un. Això no és falta, home. Això no és falta, és l'autotraveta d'abans. I el mateix. El Berni està una altra vegada amb cara de circumstàncies. Home, és que no m'estranya, és que no m'estranya. Fa cara de circumstàncies Berni Álvarez. No acaba d'entendre. Normalment ja s'ha... No parlem d'aquestes coses, però és que no... Clar, perquè això et va castigant, això et va castigant. No, i a més que te castiga és que ara és el que parlem a vegades de les faltes tàctiques del futbol i tot això. Això, el canvi de rumb del partit ho està fent ara l'arbitratge. I això no pot ser. Molt bé, gairebé esgotant la possessió a la defensa de Club Bàsquet. Això és falta. Claríssim, t'ho anava a dir, Dalo Marín. Si no xiula aquesta, pensava, no pot ser. Falta claríssima, Dalo Marín. A veure quantes en porta Dalo Marín. És la primera. Bueno, centrem-nos perquè a mi no m'agrada ser tan hooligan. Xema, centra, toma. 35-31. Si centrat estic massa, el que passa que m'has traspassat el teu neguit. El neguit, és veritat. Ja saps que jo soc de tarannà neguitós. O guanyem de 36 o soc de tarannà neguitós. Eloi Galofré, juga CBT. Vinga, Adri, de 3, dins! Adri, vaja, triple! I n'hi havia fallat els dos que havia llançat, eh? Sí, senyor. No es talla l'Adri. Bé, Adri, bé. 38-31, més 7. Una altra vegada falta personal. Una altra vegada falta personal. Bueno, faig un comentari per no haver de comentar això. L'Adri és del Club Navarro. Què vol dir del Club Navarro? Doncs és d'aquests jugadors... No, és d'aquests jugadors... No, pobre. És d'aquests jugadors que té el dia nefast i si li deixes l'última la fot. Oh, això és boníssim. Això és de jugador amb caràcter. No ho sé, és de jugador amb duende, amb alguna cosa més que la resta. Doncs vinga, ens ha agradat aquest triple. Pilota CBT. És el moment de trencar el partit, Xema, va. 38-31. Home, no, deixa una mica de... Anem a patir una mica, home. No. Que si no és massa fàcil i demà... Aquests partits, no, de veritat, el que passa és que mai ho vols, no? Però aquests partits, si els guanyes amb l'últim segon... No, Xema. Amb un tir lliure que entra plorant... No, Xema. A l'endemà tens una extra d'adrenalina que no es paga en calés. No, el que passa és que mai ho vols, no? Em nego, Xema. No, ja ho sé. Em nego. 38-31 ha fallat ara Àlex Alba, jugar a Morón, em nego. D'un a l'últim segon, no. Però jo dic a toro passado, no? Ja, val, sí, molt bé. A tot que vulguis, però no. Alomarín, juga per Morón.
més 7, a 5,54 per tancar aquest tercer quart. Domina de 7, màxima diferència del CBT tot el partit. Dos puntets ara per Juanma Ruiz, el novè en el compte particular. Hi ha una cosa que això ho dona a la final, obvi, bueno, a la final, a aquests partits, no? Que és el fet de que hi ha una mica d'intermitència a nivell defensiu, no? Sí, és veritat, sí. Vinga, David, bon llançament, còmode. Curta distància, dos puntets. David Fernández, el cinquè del seu compte particular. L'escletxa està oberta, eh? Sí, ara sí, de 7. Home, ara un parell d'errades en atac de Morón. Oh, quin tap! Bona, Adri, bé, Adri, bé, bé, Adri! Bon tap d'Adrià Baget. Ah, clar, l'Adri li deia que no havia d'haver anat al David perquè l'havia tocat el jugador de Morón. Per ahir és molt difícil. És molt difícil veure-ho, clar. Clar. No saps si quan ho ha fet el tap, no li ha tocat pitarà, el jugador sí. del Morón. Clar, clar. Això és el que li demanava l'Adri al David. Clar, sí, clar, el que passa clar. Que l'Adri, pensant que era nostra, s'ha pues, quedat parat clar. I, clar, en una altra situació, doncs a l'Adri li hauria estat preparat i clar, el David li hauria passat a l'Adri. Està clar, correcte. Però bueno... No passa res, bon tap, tu. Bona això acció defensiva. Això és un barret amb... Sí, amb totes les de la llei, sí senyor, bo, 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 bo. Xistera, eh? I de l'Adri, molt bé, sí senyor. Ai, ara, ai, ara, ai, ara. Ai, aquesta passada interior per Alo, li ha quedat mira, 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 ui, ui. Això saps el que es diu, no? Àlex Alba, costo cous, dins! Dins, Àlex Alba, el que es diu. Saps el que li ha passat a l'Alo Marín, no? No, no m'he fixat. Doncs que l'altre tap ho tenia aquí, ho tenia aquí a dintre del cervell. El tap d'abans, sí senyor. I ha dit, ostres, m'ho ha posat el mateix, eh? Aquest què passa, que és negre? Mira, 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 recupera ara li roba. És per CBT, eh? Sí, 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 claríssima. Sí, sí, sí. És el moment, és el moment. 42-33, tens mort. Tens mort demanat per Morón perquè el CBT marxa de nou i és el moment de trencar el partit. És el moment de posar velocitat de creuer i de, com tu vols, no patir al final. El partit que... no està acabat perquè aquests partits mai s'acaben. És molt difícil que s'acabin ara, no? Però bueno, ara bé, ara hi ha dues coses molt positives. Primer, evidentment, que guanyes de nou, que és el més important. Correcte. I segona, que tu estàs en una dinàmica en la qual ja no tens... O sigui, ja veus el camí, ja tens el camí marcat. I l'altre equip ha de fer alguna cosa extra per posar-se al teu nivell. Clar, llavors ara, si... El que passa és que és complicat, no? Perquè ara l'altre equip, o sigui, el Morón segur que intentarà un parell de triples, dos accions de força, situacions de 2-1, que les poden treure. Llavors, si ara tens una mica de cafre en defensa sense perdre intensitat, que és una de les coses molt difícils de fer en bàsquet, llavors el partit ja sí que entrarà en martillo pilón. Vinga, va, doncs a veure si és veritat. Aquesta és la lectura, eh? Aquest és com dibuixem el partit a partir d'ara. Queden 4 minuts i 49 segons per tancar el tercer quart. Domina de nou CBT i té la pilota. Domina CBT i té la bola, té la possessió. Som-hi. Adrià Baget marcant ja la jugada. Superant Alo Marín. Això és falta, sí, sí. Evidentment. Sí, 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 clar, clar, clar. Home. És que si no ja salto aquí, perdoneu, però... No, home, a veure. Sí, sí, és claríssima, claríssima. Hi ha hagut dos autotravetes. Aquesta es pot considerar autotraveta o no, però si ja les has pitat les dues, no, les pites home, aquesta. Si és aquella, és aquesta, està clar, està clar. Ara ho ha pitat a més a l'àrbit d'abans, el que ha pitat les altres. O sigui que molt bé per ell. S'ha de dir tot, les coses bones i dolentes. Molt bé. Vinga, Adri. Aquesta jugada per David Fernández, passada interior, Àlex Alba, una altra vegada torna a treure la bola per David Fernández. David Fernández per Dani Martínez, de 3, dins! Dani Martínez, triple! Triple CBT! Això fa pupa, eh? Oh, boníssim! A l'últim segon! Mira, no, és la que volies a l'últim segon, sí, aquesta és la de l'últim segon. Això fa pupa perquè el canvi que ha proposat el Morón és posar-se en zona. A veure si l'encerten. Ho has fet quasi amb l'últim segon de possessió, i mira... Però li han donat de dos al Dani, perquè és 44-33. Bueno, li han donat de dos? No m'importa. Home, no m'importa. No m'importa. Dona igual, aunque estigues trepitjant. Aquesta cistella val mig és partit. Boníssim, boníssim el que ha fet el Dani. Sí, senyor. No, el que ha fet tot el CBT. El Dani ha posat la cirereta. La cirereta, correcte, l'execució final mira, del Dani. Mira, és que ara ja no saben què fer. Adri Baget, era complicat aquesta, límit també, si hagués entrat. 44-33, més 11, CBT, Cabral. Falta en atac. Però atac de Cabral. Mira, veus el que ha passat? O sigui, ara l'àrbit aquest està pitant el que veu. Abans semblava, ara te n'adones que pitava el que veia. I ara segueix en la mateixa línia, en la qual molta coherència, xapó. Entra en pista Fernando Boada. Però clar, vull dir, abans pensaves que deies, ostres, aquestes situacions...
No saps si les està pitant perquè les està pitant o perquè no la, o les vol pitar. I ara veus que bueno, l'autotraveta de l'Adrià l'ha pitat també, coherència amb el que estava xiulant, i aquest atac pues, estava xiulant aquestes faltes de contacte mínim, però la pitada també. Àlex Alba, que vol fer l'acció personal, no va rebot, STBT, no. Bueno. La toca l'Edu Riu. Sí, pensava que era Cabral, pensava que era Cabral. L'han tocat als dos alhora. I li han marcat a Edu Riu. Sí. Per tant, jugarà Morón amb més 11, CBT guanya d'11 ara, 44-33. Jo, sincerament, penso que Morón no té capacitat de reacció. És que tampoc no està demostrant res diferent. Alguna vegada ho has comentat, Xema, que hi ha equips que diuen, bueno, si no em surt això, intentaré un pla B. No li estic veient a Morón una cosa diferent. El seu pla B és això, forçar entrar en bonus, que sí que ho fa bé, i en defensa intentar una defensa més de contenció, però clar, vull dir, al final aquestes defenses de contenció, quan estàs un avall, un dalt, serveixen, però quan estàs uns avalls has de fer alguna cosa més. Alguna cosa més, clar, clar. Ara, tant de bo que intercanviessin canastes fins al final, guanyaríem de 10. De clar, sí, sí, claríssim. Hi ha hagut ara una mà de CBT per intentar recuperar, serà per... Molt bé, CBT, sí, sí. No ha controlat bé Cabral. Però és que no estan ni fent això. No, no, és que jo els veig... I fins i tot, fixa't que els veig una mica allò com a capcots, els de Morón. No, és que per això està clar i ho hem dit des del començament. Físicament... Comencen a estar fossos. Home, també et vaig a dir una cosa. Ara explicaré un tema que, i tu, Xema, m'ho corregiràs si m'equivoco, però crec que pot ser important. Després d'aquesta acció de CBT, 44-33, queden 2 minuts i mig. Dani Martí, que vol fer l'acció personal, no hi va dins, recupera Morón. Clar, aquest equip ha agafat l'AVE a les 8 del matí de Sevilla. Clar, han hagut de sortir de Morón potser a quarts de 6 o a les 6 del matí. I són moltes hores i no sé si ho acusen això, potser es nota això també. A veure, jo no et diré que no es nota, no? Que no s'acusa. El que passa que quan vens a jugar una fase d'aquestes, si fas això és perquè penses que no ho acusaràs, no? I si no tens més remei que fer-ho, si ho acuses, tampoc vens a intentar emportar-te a quedar primer aquí. Ja. M'entens? O sigui, que això són extras que sí, que a vegades veiem, pensem, analitzem, però que a veure, tu quan estàs aquí jugant, això te pot, si fas un partit duríssim, te pot passar una mica de factura, però aquests jugadors estaven ja des del primer quart amb el sobrealé, no? Clar, sí, sí. Llavors dius, home, això no és plan, no? Clar, clar, i això CBT és un equip físic, no és un equip físic, però és un equip intens. Clar, si tu li fas jugar al Morón a totes, li costa. Ara ha fet 2 puntets Julio Sosa, 2 puntets per trencar la ratxa que portava el CBT. 44-35 en el marcador. Clar, és que porten 4 punts només. Ells porten 4 punts, el CBT en porta 11 en aquest tercer quart. 11-4 és el parcial de moment. I era 11-2 fins ara. Sí. Edu Riu, que no sap què fer, finalment vol fer l'acció personal, llançament de 2, no hi va, no pot recollir el rebot Àlex Alba. Molt bé, Berni, molt bé, t'ho anava a dir. Ha demanat temps molt. Ha demanat temps, molt bé. És que aquest és de manual, a vegades que diem... Alo Marín, que vol fer la jugada, i ara, CBT. I ara no l'hauria... No, i l'anula, l'ha anul·lat. Jo no, bueno, es pot anul·lar, no digui que estigui malament i molt menys, no? Perquè, clar, guanyes de nou i sí. Dius, bueno... L'ha anul·lat. Però jo no l'hauria anul·lat. No l'hauries anul·lat, eh? Aquí, a lo millor en la seva situació sí, eh? Sí, estic segur que haguessis fet el mateix, Xema. No, jo també, però... Clar, veient-lo des de la... Es veu molt bé des de la grada, eh? Per això. Ara sí que m'hauria agradat haver tenit el WhatsApp i dir, Berni, no. Correcte. El que fan al futbol americà, que tenen sí, els analistes allà al gallinero. Mirant el partit i mirant com, des de... Com es veu, sí, quasi com amb la càmera cenital, quasi. Sí senyor. Àlex Alba ha fallat el tir lliure. Ara sí, Àlex, ara sí. 6è punt per Àlex Alba. Però és aquel temps mort, que és que... Ells el que estan proposant és canvis defensius. Bueno, l'autotraveta un altre cop, però bueno... I ara han assenyalades totes, doncs bueno, l'assenyalen. Aquesta també, vale. A Fernando Aguada. La primera. Bueno, però és coherent. Sí, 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 estan seguint la mateixa línia, això sí. És cert. Ens agradarà o no, però segueixen la línia. Clar, vull dir, però sí. Ahir, bueno, doncs has de saber què és el que estan senyalant, no? Però la coherència amb un arbitratge és fonamental. Si tenen coherència, no pots dir res. Doncs l'estan tenint, això s'ha de reconèixer per ells. Alo Marín, que fa un puntet més, 45...
a 36. 12 punt per Alo Marín, que s'ha convertit en el gran protagonista d'aquest equip, clarament. Sí, però... però quasi en Juan Palomo, perquè ha començat de passar-me la pilota, a veure si l'encesté jo, ara jo sóc el que porta la pilota, el que falla, el que desfalla, el que llanço i el que... Té una mitjana de 15 punts per partit, és el màxim anotador del conjunt de Morón de la temporada, 15 punts de mitjana per partit. 9 punts, 9 segons de possessió per CBT. Àlex Alba, bona que jugada. Bé, molt bé, Àlex Alba. Això és de reminiscències de jugada de pivot. Sí, senyor, Àlex Alba, molt bona jugada de pivot, 47 a 37. Queden 45 segons d'aquest tercer quart i ja només en quedarà un. I s'haurà esgotat el primer partit de la fase de descens. Triple. Aquest és el problema. Triple, de Ruiz, de Juanma Ruiz. Bueno, problema entre cometes, tampoc és que sigui molt greu, no? Però... clar, que ara aquests s'envalentonin amb algun triple. Això ho has dit abans, Xema. Mira que ho has apuntat, eh? Ara potser voldran fer un parell de triples. Mira, doncs el primer ja l'han fet. Àlex Alba vol fer jugada de pivot. Bueno, si aquest Eloi va dintre... no, no hi va. I rebotes per Morón. Julio Sosa... oh! Ostres. Antiesportiva. Ostres. No sal de rellogador, sisplau. El Berri li està dient. Home, una mica exagerat antiesportiva per Eloi Galofré. Una mica exagerat, mare de Déu. Bueno, el moment no és el més dolent. No, això és cert, però home, antiesportiva. Però clar, vull dir, el llistó ho ha posat ahir. Sí, sí, massa alt. I després... bueno, clar, llavors, després... que no haguem de dir, o que l'àrbit digui, no, és que ara no és l'últim jugador, perquè llavors li haurem de posar el vídeo. Molt bé, correcte. A l'instant replay li posem aquí un momentet, eh? Sí, senyor. Doncs vinga, tirs lliures i possessió per Morón. Tirs lliures per... Julio Sosa, el primer dins de Sosa, 47-41. Es torna a ajustar una miqueta al marcador. Ja, has fet el 18 perfecte, Xema, fa una estona, quan dius, no? Ells, el millor, amb un parell d'accions, un triple i amb alguna altra jugada, tal. Mira, es poden tornar a posar. Doncs mira, és el que estan fent, sense fer res extraordinari, eh? És que no estan fent res extraordinari. Però tot i això, continuo dient que el Morón està molt justet, eh? Molt justet. O sigui, mai ho pots dir, no? Perquè aquests partits canvien a lo millor de cara i te quedes encara tonto, no? Però jo insisteixo que cada vegada els veig més justets, eh? Doncs va, espero que tinguis raó, com sempre, vaja. Alo Marín fa jugada personal, 2 puntets. Es col·loca 47-43. S'acaba el tercer quart al pavelló del Serrallo de Tarragona. Guanya el Club Bàsquet Tarragona de 4, 47 a 43. En els últims instants, el Morón ha retallat aquestes distàncies, més 4. El Xema el veig molt tranquil i aquesta és una molt bona notícia, molt bona notícia. Però queda l'últim quart, 4 punts de diferència. El tanteig és baix, 47-43 és molt baix, eh? Però mira, jo ara començo a veure el CBT, aquest quart l'he vist, val? Abans estaven de 2, ara estem més 4. Hem sumat 2 i ja portem un quart menys pel Morón per remuntar. Sí. Segona. El que proposa el Morón és, me poso en zona i si l'assistei és, perdo. I en atac, un detall només. Mentre estava l'Alo Marín defensat pel Paladri, que no és el millor defensor del CBT, l'Alo Marín no ha fet res. Els últims 10 punts, 8, han estat de l'Alo Marín. Sí. Sí, que la diferència l'ha jugat, bueno, perdó, el triple de Marín, del 7. Sí, de Ruiz. De Ruiz, perdó. Però la resta han estat punts de Alo Marín. Sí. Que és, però punts des de dalt. Des de dalt, baixo a baix, i intento entrar o a la línia de tir lliure o l'insisteixo. En el moment en què aturis això, no veig més armes amb Morón, eh? Doncs ho hem d'aturar perquè no hi hagi dubtes, perquè no tinguem dubtes. Amb Edu Villacampa, que torna en pista, en començar el quart. Però te'n recordes del que havíem fet abans els dos Edus, no? Sí. Estan els dos Edus, Villacampa i Edu Riu, Eloi Galofré, Gerard Santiago i David Fernández. Ara la defensa en zona és per tenir calma, que ho està tenint el CBT, però també per tenir... no és talent, és veterania, és saber què fer, és tenir-lo clar, no? Llavors jo penso que ara, amb Berni, el que ha volgut és això, no? Edu Villacampa potser no està per
per ser protagonista de l'equip i jugar molta estona per la temporada que ha portat, però bueno, abans ha donat una empenta molt important. Sí, 6 puntets ha fet, eh? Si ara la dona, l'escletxa s'obre, eh? I sí, queda menys temps. Doncs vinga, va, som-hi Club Bàsquet Tarragona. Últim quart, TAC 12, des del pavelló del Serrallo. Primer partit de la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Ha perdut ara Gerard Santiago aquesta pilota en la primera acció de l'últim quart. Més 4 CBT. Alo Marín, que juga, marca jugada. Que juga sol. No. Sí, sí. Bueno, sí. Ara la deixa anar, però vamos. Sí, sí. Que... Mira, una altra vegada per ell i se la jugarà ell. Mira, se l'ha jugat ell. Ha fallat ara Alo Marín, una cistella que semblava fàcil. Bueno, semblava. No ho ha estat. Edu Villacampa, davant seu Cabral. Ara Edu a dalt. Edu a dalt. Edu Río a dalt. Gerard Santiago de 3, dins, triple! Gerard Santiago, importantíssim aquest triple. Els 3 primers punts per Gerard Santiago. Importantíssim aquest triple. Boníssim. No s'arrisca, Morón, el llançament de 3, recupera CBT. Se l'emporta Eloi Galofré. Vol jugar coast to coast també, fer aquesta jugada de cistella a cistella. Triple David Fernández, no hi va, rebote d'Urriu. Falta personal, bueno, no? Bueno, no l'han pitada, no passa res, va a defensar. Home, falta personal claríssima sobre Edu Riu. No passa res, ara no és moment de... De protestes, no. Alo Marín ha tornat ja a fallar. Ja està, pilota nostra, ha tornat personal. Sí, sí, de Cabral. Sí. Més 7, 50-43. Home, és falta, però no l'han pitada. Claríssima. A la segona ens posem hooligans, però... Molt bé, val, venga, va, calma. 50-43. No, és que l'equip no ha de... El que ha de fer és seguir amb aquest guió i vinga. Si és que així mata el partit. Vinga. Som-hi amb el Club Bàsquet Tarragona. Ahir ha tornat a perdre ara aquesta jugada d'atac. Torna a demanar que li han picat el braç. Sí, és que torna a demanar que li han picat el braç. Però està descentrat ja, perquè no l'ha ensenyat a l'altre i està descentrat. Sí, torna llavors a demanar. Això és el que no hem de fer. S'aixeca Albert Ni Álvarez davant mateix d'on Rafa Rufián marcava jugada per Cabral. Cabral falla. Que bé, si no anoten, és bona notícia també, no ens enganyem, eh? Sí, bueno, però ara estava davant Edu i Acampa, eh? Sí, correcte. Edu Riu ara sí que li xiula, bueno, eh? Bueno, vale, pues a la línia de tirs lliures i a ficar els dos tirs lliures. Vinga, va, doncs apa, ja ho saps, Edu. Edu ara el que ha de fer és això, prendre una mica de temps. Bueno, no li donen temps. Dona igual, però tranquil·litat, ja me l'han xiulada, ja m'he oblidat l'altre i vinga. I vaig a jugar. Molt bé. 8 minuts queden de quart, 8 minuts de partit del Serrallo. És que a més, Edu és així, no... És més com... sense preocupar-se d'aquestes coses. Vinga, Gerard, un altre. Dins! Triple Gerard Santiago! 2-2 en l'inici! 2-2 en l'inici d'aquest quart. Triple Gerard Santiago, cistella fàcil ara de Morón. Bueno. Boníssim, Gerard Santiago. Començar. Va bé. Jo és que... No. Jo a Gerard, ara, si fa el tercer, un minutet, i treia l'Adrià, i a l'Adrià sobre l'Almarín i ja s'ha acabat el partit. Un altre. A veure si en fa un altre. El semibús, queden 5 segons, eh? Compte que queden 5 segons. Allò que l'ofereix ara Santiago... Clar, és que ara li han fet un barret, era massa complicat i falta personal de... No, fora de possessió, no és personal, no, eh? No, però no, és l'han perdonada, eh? El de cua, el de sota, perdó. Jo crec que era personal, eh? Home, que sí, no, pot és ser. Que, és que l'ha pitat personal. El que passa no. Que com hi ha hagut possessió, no l'ha volgut donar. Oh, molt bé, bona defensa David Fernández. Falta personal claríssima. I clar, molt bé, i ara demanen antiesportiva i no la xiula l'àrbitre. Falta personal claríssima sobre Gerard Santiago. Claríssima. Això és el que parlaven abans. És el d'abans. Per què no l'ha xiulada? Perquè abans aquest àrbit volia assenyalar personal i se l'ha perdonat al CBT. Llavors ha volgut, ara ha dit, home, personal però no assenyalar antiesportiva. Val. Llavors és el tema de la compensació i no ho està fent de mala fe. Però no entris amb això en la primera. Si tu abans has pitat falta, pita la falta. Pita la falta, correcte. I ara no has de compensar. El primer Gerard Santiago, a veure si fa el segon, i marxa 10 una altra vegada al Club Bàsquet Tarragona. Ampliant diferències, reduint el temps perquè s'acabi el partit. Bé, Gerard. 8 punts, Gerard Santiago. 3 jugadors amb 8 punts al CBT. Gerard Santiago, Àlex Alba, Ferran Torres. Bona defensa del CBT. Hi ha hagut peus, no?, si no m'equivoco. Sí, em sembla que... Sí, donen...
donant un nou compte. Donen 24 una altra vegada. Donen 24. El Berni demana explicacions, però sí, donen 24. 7 minuts per tancar el quart quart. Més 10. Més 10, CBT. Alo Marín. Rafa Rufián. Falta personal, sí, sí. Jo crec que ho és. Per mi ho és. Estàs menys neguitós, no? Sí. No, menys neguitós? No, no, no. Jo estaré menys neguitós quan falti un segon i guanyem de 15. Ja t'ho dic jo. Ja t'ho dic jo. Cap de setmana d'emocions fortes, massa, eh? Massa, massa. Jo no sé I si estem a divendres. Sí, encara sí. No ha començat la setmana, eh? Sí, sí, és veritat, és veritat. És el primer partit del Club Bàsquet Tarragona. Dissabte a les 8 del vespre, el segon. Dissabte a les 8 del vespre, el segon contra Sornotza. Ara hi ha hagut falta personal. I diumenge, 7 de la tarda, el tercer contra Quintanar. ...55-45, juga una altra vegada Morón. 6-42, que lent que passa el cronòmetre. Qui a poc que va el rellotge. Llançament de 3, una altra vegada Morón, no hi va, rebota de ser nostra. Ai, Gerard, se t'ha escapat, llàstima. Se li ha escapat ara el Gerard. Bueno, però el que no hem de fer... Ara este... És molt complicat, no? Però no s'ha de deixar sola Ruiz, no s'ha de deixar sola Cabral, no s'ha de deixar sola Marín, i a Rufianes, evidentment, a 3. Que sí, te fan dos punts? Bueno, t'han fet dos punts, però Cabral no sumen. Mira, aquests dos punts són dos punts. Vale. Si tu ara fas l'atac, està compensat. I han passat 30 segons. Molt bé. Però que ells sumin de 3. Mira, si tu Gerard no sumis... Santiago de 3, de 3! Dins! El tercer! Gerard Santiago! Oh, mà calenta Gerard Santiago. 11 punts, màxim anotador del CBT. 11 punts, màxim anotador del Club Bàsquet Tarragona, Gerard Santiago. Oh, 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 que bo. Quin triple ha fet ara Gerard Santiago. 58-47, més 11. Ai, Gerard, gairebé la robes. Gairebé la robes, Alo Marín. Aquí és la situació. Evidentment, en Gerard s'ha de mantenir en pista i ha trencat el partit, no? Sí, sí. Però aquí, amb aquesta situació, amb l'Adri, al... Oh, que bé, Edu. Que xiu, la falta personal d'Edu Riu. Atac d'Edu Riu. Edu a la banqueta, Edu està descentrat i això li descentrarà més. No és per ell perquè no... Però jo ara que el Berni el seguria. De moment no, eh? De moment continua en pista. No, no, a veure, que és lògic que continuï en pista, no? Però ja està massa capficat amb l'arbitratge i aquesta que no ha estat una mica ja la gota que ha sobrepassat el vas. Clar. Ara s'ha desesperat l'Edu Riu. Bé, tranquil·litat, eh? Tranquil·litat. Més 9, falten 5 minuts i 46 segons. Més 9. Encara dubtes que el partit està guanyat o què? No, veus, per això Edu no ho ha de fer. No li assenyalarà ni a la primera que faci ell es pot jugar una tècnica que serà pitjor. Compte que podria haver-hi llançament de 3, Ruiz, no, re, llançament de 3. La faci de 2. Alo Marín. No, fora de temps. No hi va. Bé. CBT, se l'emporta Eloi Galofré. Ha posat la mà. Alo Marín és fora de servei de banda per CBT. Bé, Berni, bé. Entra Ferran Torres. Ui. Per Villacampa. Bueno, el millor és que Edu ja està... Per Edu Villacampa. 58-49. Tu, Xema, ja ho veus fet, això, no, tu? Jo sí, jo sincerament... A veure, a més que... Mira com està Cabral, mira com està Alo Marín. Ja. Necessiten, vamos, la bombolla d'oxigen és poc. Gerard Santiago, bona passada per Ferran Torres. Vinga, Ferran. Ferran Torres movent bé els peus de pivot, buscant un foradet que no ha trobat. Edu Riu, Eloi Galofré. Compte, triple, Eloi Galofré. No hi va. Rebot llarg. No, Morón. Rebot Morón, Rafa Rufián. La juga per Ruiz, a punt de perdre Morón, no? L'ha pogut recollir Juanma Ruiz. No s'arrisca ni a llançar de 3, tampoc Rufián. Bueno, Ruiz sí que hauria de llançar, el que passa que la passada ha estat infame. Sí, ha estat dolentíssima, certament. Sosa, passada interior, no, home, falta no, personal, no, això. No. Mare de Déu, falta personal d'Eloi Galofré. Això és el que dèiem abans, a l'NBA això no és falta, és un tap que la gent està aplaudint. Clar, és que... Toques pilota, no toques jugador, què més dona que vagis la mà? Clar. Però passa que la teoria del cilindre la porten fins al límit. Sí, al límit, correcte. Sí. 58-49. Primer tir lliure, dins. Juanma Ruiz, 13 punts. Els dos màxims anotadors del partit són de Morón. I estan perdent, de 8. Juanma Ruiz, segon, dins.
i entra Àlex Alba, marxa Eloi Galofré. Edu Riu, Gerard Santiago, juga a CBT des de pista pròpia. Pressió tota la pista de Morón. Compte, David Fernández per Gerard Santiago. Bé, se'n surt de la pressió tota pista. Ferran Torres, a punt de perdre, recupera Gerard Santiago. Àlex Alba, 58-51, 4-25 per tancar el partit. A 4-25 de guanyar el primer partit de la fase de 6. Ferran Torres vol fer la jugada personal. Bé, Ferran, dins. 10 puntets, Ferran Torres. 10 punts, Ferran Torres. Com m'agrada l'esperit d'equip d'aquest CBT. M'encanta, disfruto. És la seva força. Ens fan disfrutar, és la seva essència, és sensacional. Falta personal. Aquesta és perquè li ha agafat la matrícula. Sí, t'ho anava a dir, perquè ara jo crec que arriba un moment que ja... No, aquesta és perquè li ha agafat la matrícula, el passat, clar. Ara sí que el canviarà. No ho sé. Ja tens mort. No ho sé. No, potser no, ja tens mort. 60-51 més 9. Si l'Edu estigués, l'Edu Villacampa hagués estat bé, segur. Clar, has de dosificar l'Edu Villacampa perquè, insistim, durant la setmana ha tingut molèsties i segurament el Berni el vol dosificar molt per la importància dels partits que venen. Ara t'ho anava a dir, perquè el Berni ja està pensant en... Dissabte, no 7 està de la tarda, demà, són 11. Però indirectament diu, home, si no necessito l'Edu, millor deixar-lo per demà. Clar, correcte. Recordeu, els pròxims partits del Club Bàsquet Tarragona, dissabte 8 del vespre, CBT Zornotza, i diumenge 7 de la tarda CBT Quintanar. Guanyar els 3, evidentment, dona l'ascens. I només pensem en això, guanyar els 3. I una pregunta dolenta. Molt bé, Xema, gràcies. I es produirà l'ascens? Aquest és el gran dubte que tenim. Recordem que el Club Bàsquet Tarragona la temporada passada no va perdre la categoria esportivament. La va perdre econòmicament. Esportivament es va aconseguir la permanència a la Decor. Els diners, el gran problema, l'etern problema. Per això t'ho pregunto, perquè els periodistes manegueu més informació. No, està clar. L'etern problema dels diners, veurem. Haurem de veure. Clar, aquí hi ha moltes coses, també. Fixeu-vos quina Adecor i Adecoplata hi ha hagut aquesta temporada, amb molt pocs equipets. No sé si la federació hauria d'intentar reconduir la categoria, buscar la fórmula, no ho sé. Sí, és un tema que s'han d'aconseguir diners a Tarragona, evidentment, però també la federació potser ha de reconduir alguna cosa. Fet el primer i el segon, Juan Marruiz, 16 punts. Igual com a màxim anotador a Malo Marín, 16-16, 60-53. A punt de perdre el CBT, xiulant falta personal de Julio Sosa. No, fora. Ah, fora? Sí. Ah, clar, aquesta... perquè intentava robar la pilota trepitjant claríssim. Ara les autotravetes ja no valen. Molt bé, està bé això. Bé, bona notícia. No. Que complicat això que li ha fet ara David Fernández a Edu Riu. Complicadíssim, se n'han sortit. Queden només 11 segons de possessió, compte, que no començaran de 24. Però ahí està, Àlex. Que bé, Àlex. I això no és falta personal. Ferran Torres la treu, David Fernández, de 3. Triple David Fernández. Per tornar a marxar de 10. I falta personal. Mare de Déu de Ferran Torres. El que passa que Ferran té aquesta cosa també, que sap discriminar. Ara no es descentrarà. No, gens, ni s'immuta. Sap que no ha estat i per ell ja és suficient. Correcte, ni s'immuta. Però aquesta falta ha estat, vamos. Mare de Déu, senyor. Cabral, primer, fora. No hi va. 63-53, més 10 CBT, 3-30. Segon tir lliure de Cabral, dins. Puntet per Cabral, el setè del seu compte particular. Torna a pressionar tota la pista. Ui, a punt de perdre una altra vegada el CBT. Ui, aquestes sortides, Costa treure la pilota. Costa treure la pilota. Molt bé, correcte, sí senyor. Alo Marín. És que és el que demana el partit. Sí. 3-15. 9 amunt, llançament d'Alo Marín. No hi va, rebot. Llarg, una altra vegada Alo Marín. Vol fer l'acció per Cabral. No hi va, rebot. Ara sí. Vinga, que la traiem. Ara sí. Àlex Alba, bé, Àlex, bé. Per Gerard Santiago, falta personal. Mira, l'havia fet, L'havia fet Gerard Santiago una altra vegada, No, però ara el canvi és lògic. Ara Gerard ja ha fet el que havia de fer. Adri per Gerard i ja està. Vull dir, el partit ja el mates. Molt bé, Gerard. Sensacional, Gerard Santiago. Màxim anotador del CBT. Gerard Santiago, 11 punts. Fantàstic, Gerard Santiago. Molt bé, amb els triples, Espectacular.
Adrià Baiget vol fer l'acció personal, que havia aguantat, que havia aguantat a l'aire per provocar la falta personal. Té unes grans cames. Molt bé, aguanta molt bé. El que passa que no ho sembla, però té unes cames... Per això fot aquests taps i bueno, és un jugador que no té cap problema de desmatxar. Fet molt bé, aguantant-se l'aire per provocar la falta personal i anar a la línia de tirs lliures. 63-54. 64-54. Adrià Baiget, 6è punt. Més 10. Començo a tenir la sensació que podria estar lligat, això, eh? El segon també. Carles, fes-me cas, home, fes-me cas. Sabia que t'agradaria aquest comentari. 65-54, més 11. Alo Marín, per Ruiz, compte, llançament de 3, no hi va. Rebot, Tarragona, CBT. No et veig neguitós. No, és veritat, és veritat. M'has descobert. 65-54, més 11, CBT. Juga David Fernández, per Adrià Baiget. Ferran Torres, l'altre xema és intentar guanyar dels màxims possibles. No ho sé, Per no sigui sí, cas, veure, no sigui cas que Calaveras sigui determinant per alguna cosa. Àlex Alba, dins! Bé, Àlex! El que passa que s'ha de guanyar... El que ara s'ha de fer, que Berni segur que ho farà, és no donar minuts de basura ni a l'altre equip ni al teu, no? Per això que dius, no? Perquè, clar, no és l'últim partit, encara queden coses. Aquestes faltes, per exemple, doncs, si estan en bonus, tampoc donar-les. Però, bueno, molt vull bé. Dir... O sigui, intensitat, eh? A veure, en un partit que es mou, aquest partit que el pots guanyar de 10-12, és un bon grapat, eh? Molt bé, és important. El que passa que aquí hi ha un hàndicap, que és que generalment, esperem que no, però pot ser que hi hagi un o dos equips que es deixin anar. I clar, llavors és més fàcil guanyar diumenge de 30 que no avui. Clar, això és veritat, això és veritat. Ha fet els dos tirs lliures quan m'ha ruït, 18 punts. Tampoc hem de pensar això, no? No, hem de pensar en guanyar, tu. Guanyar els partits i llestos, és així de fàcil. Adrià Baiget, Àlex Alba, se n'han sortit molt bé de la pressió. Edu Riu, ui, quin tap li han fet a Edu Riu. Però encara juga a CBT, i aquesta és la notícia. Tornem a començar, no, 10 segons. Compte, 10 segons, falta personal. Sí, perquè consideren que no ha tocat. Que no ha tocat. No ha tocat el cistell. Correcte. Era correcta, aquesta decisió era correcta. Domina d'11 i queda 1,50. Home, ara l'arbitratge no té cap intenció de... No. Vamos, no, és que vull dir, seria tonto, no... I semblen veteranos, no semblen arbis que es deixin portar per una iniciativa pròpia de ara vull ser protagonista. No, esperem que no. Adrià Baiget, que tindrà tirs lliures. Vinga, Adrià, primer no hi va. Comencem a fer agenda, recordeu, segon partit del Club Bàsquet Tarragona al pavelló del Serrallo, aquest dissabte, 8 del vespre. Aquest dissabte, 8 del vespre, contra Zornotza. Un partit que podreu veure demà diumenge a la 1 de la tarda. Demà diumenge a la 1 de la tarda podreu veure el partit, aquí a TAC 12. Bé, Ferran Torres! Com ho celebra? Com ho celebra el Ferran? Aquesta acció és, per lo que a mi m'agrada dir-li, Tiburón Torres. Això és Tiburón Torres, sí senyor. Mira, com ho celebra la banqueta també, eh? Això és acció de Tiburón Torres, sí senyor. Avui se'ns ha pentinat de tiburón, a més. Sí senyor. Ha de portar sort, això. Sí senyor. 69-56, més 13 al CBT. Més 13 al CBT, tens mort, Xema, a pensar en el segon partit, eh? Queda clar, a pensar en el segon partit, que pot ser partit determinant de veritat, eh? Jo fa una estoneta que estic pensant en demà, eh? Sí, no? Ja estàs contra Zornotza, eh? Sí, senyor. Sí, perquè a més és que és el que parlaven a l'inici, no? Que aquest equip, m'imagino que el que jugarem diumenge, doncs són equips que no tenen ritme de competició, però Zornotza sí. Clar. Llavors, el partit de demà pot ser un partit dur, un partit en el que, per sort deia jo abans, de guanyar avui d'un amb l'últim segon, no? Perquè ara, si per exemple ara ja, doncs mira, aquí festa, no sé quan, sembla que estem en Santa Tecla. Sí, i si ara l'Emperit o Roca. I si ara amplies i te'n vas de 20, demà surts dient, mira que bo que soc. Ja t'entenc. I els de Sornosa vindran amb la ganiveta a les dents. Ja t'entenc, tensió màxima, correcte. Tensió. Menys mal que ells també podem pensar això. I llavors estem iguals, no? Correcte. Per això, a mi, amb un torneig d'aquest, m'he donat molta por. Vinga, va. Perquè també hi ha una clau en aquest equip. Bé, una gran clau, que es diu Berni Álvarez.
que sí, sap home, molt bé què s'ha de fer en aquests moments. Evidentment, la gestió del conjunt i de l'equip, per mi ho tindrà clar. Brillant. I estic convençut, no sé si mai segur s'ho preguntaré, però estic convençut de que ell, si li dones a escollir, diu no, jo guanyar el primer dia com sigui, però apretat. Així la motivació per l'endemà ja la tinc. Ja la tinc, correcte. La motivació, perdó, la tensió. La tensió, sí, tensió, motivació la tenen, tensió, és el que deies tu, molt bé. Falla Morón, 70-56 més 14, queda un minut i mig, el CBT guanyarà el primer partit de la fase d'ascens. És que això, com facin unes matxades, costellada, eh? Sí. Oh, estaria bé. Per tant, un triplet de l'Adri, un triplet del David Fernández, o no sé. Oh, que bona aquesta acció! Bé! Adri, Edu, Adri! Dos puntets, Adrià. Vaget. A l'Alo Marín somia amb l'Adri. Pilota per CBT, recuperant en la pressió David Fernández. Veus, però això molt bé per l'Averats. Sí. Però... A tu no t'agrada, això? A mi no. És ben curiós, eh? Com és d'important tenir un entrenador que comenti els partits, una persona amb experiència, en diferents categories, en diferents situacions. El que nosaltres com a aficionats disfrutem, llançament de 3 de Rufián no hi va, el que nosaltres com a aficionats disfrutem... I jo també, eh? Però... Sí, no, però anava a fer el mateix. Com a entrenador, quin important és això? No, és que ja estàs pensant en demà i això ja... És anar passant el temps. Sí, aquí sí. Estàs pensant el que jo t'estic dient i que ningú es faci mal. Sí, correcte. Perquè dius... no falla els canvis perquè dius la veràs i és important i l'equip... Ostres, estàs allà a punt de 20, eh? Poca broma. Sí. Però clar, dius, ostres, si ara, no sé... Pum, llançament de 3 no hi va. No hi va. Rebot llarg, serà per Morón. Recordeu, insisteixo, Pavelló del Serrallo, dissabte, 8 del vespre, no us ho perdeu, CBT, Zornotza, els dos equips que han guanyat en la primera jornada. Pavelló del Serrallo, 8 del vespre del dissabte, CBT, Zornotza, no us ho perdeu. I aquí a TAC12 ho podrem veure demà a partir de la 1 del migdia. Uf, quina tensió. Com ho viurem això, Xema, eh? Bueno, quines bones vibracions que tinc. Això és com tot, no? Són partits que porten molt de neguit, moltes emocions, a lo millor de sensisos, però s'han de viure. Això és la salsa de l'esport i de la vida. Com m'agrada narrar victòries i equips que disfruten i triomfen. Dos puntets per Rafa Rufián. Guanyarà el CBT, queden 10 segons, 74-58. De 16 domina el CBT. Crits de CBT d'un Pavelló del Serrallo que avui mostra una cara que ens agrada, però que encara ha de millorar, eh? S'ha d'omplir. S'ha d'omplir del tot i s'ha d'animar aquest equip. Club Bàsquet Tarragona, Zornotza. Equip d'Euskadi, d'Amorebieta, per ser més exactes. Que jo l'equip d'Amorebieta no sé si serà el mateix. Demà, potser, mira, pots investigar tu que eres periodista. Sí. Però jo quan jugava, que no estava aquí a Catalunya, sí, jugàvem amb el Padura Rezola de Rigorriaga. Ostres, a Rigorriaga, sí senyor. Que està al costat de Bilbao. I tu jugues en aquell equip? No, jugava contra ells. Hi havia un equip d'Amorebieta que no sé si era aquest, també. Jo crec que no, eh? Aquest Zornotza té història i... Sempre ha estat així, no? Sí, allà. Està a punt de tancar-se ja el partit. Encara una falta personal de Ferran Torres. 76-58. Guanyarà el CBT i... Aquestes lectures del Xema crec que són molt importants. Com estic convençut, absolutament convençut, que els jugadors del CBT estan veient el partit, Preneu nota del que diu el Xema. Màxima concentració, nanos. Màxima concentració, eh? No hi ha res fet. S'ha de fer. Tot s'ha de fer. Vinga, l'última acció serà David Fernández a Cistella. Dos puntets David Fernández per tancar el partit al Pavelló del Serrallo. Amb el marcador de 78-59, finalment de 19. Ha marxat al Club Bàsquet Tarragona. 16 partits al Pavelló del Serrallo aquesta temporada, 16 victòries del CBT, un partit de menys a més, claríssimament, Xema. Sí, del CBT, més que de menys a més, de no ser el CBT, acabar semblant-se o sent el CBT. Això una. I després jo penso que clarament ha estat un partit de més a menys del Morón. Clarament. O sigui, no és part de mèrit del CBT, eh? O sigui, CBT els dos primers quarts no ha jugat com... No hem vist el CBT que estem acostumats. El tercer i el quart sí.
però jo penso que Morón no ho ha posat fàcil, perquè això mai es pot dir, els partits han de lluitar, i aquest partit dèiem que era molt complicat, ara no ho farem fàcil, perquè ahir guanyat de 19 al TBT, però jo penso també que Morón, la baixada de ritme, de físic, de potencial, de tot de Morón, doncs, ha provocat també que CBT pogués tenir aquest final clàssic. Molt bé. Xema, per acabar, primer pas, segon pas, Sornotza, partit fonamental. Tots ho són, però clar, ara com ens plantem amb aquest, fonamental. Guanyar és mitja sens. A veure, jo penso que el partit demà és clau per diverses coses. Primer, perquè penso que a priori és l'equip més fort amb els que ens trobarem. Després pot haver-hi sorpreses, però a priori penso que és l'equip més fort. Segona, perquè si jugues un torneig d'aquestes característiques i guanyes els dos primers partits, no guanyar el tercer si te va anar jo la vida és fora com, vamos, com kafkià, no? Correcte, molt bé. I després perquè avui és el partit que jo més poli tenia, no pels nanos, pel CBT, pel Berni, per l'equip tècnic, pel club, no, sinó pel fet que un equip jove pot tenir aquest bloqueig que mai saps a què atribuir-ho, però que es pot donar. I avui s'ha ensordit una mica el primer i segon quart, s'ha donat a mitges o poquet, però el tercer quart no. Llavors demà és el partit per sortir a morir. Molt bé, des del principi. Sí, i llavors després, i és un comentari que també hem de tenir clar, si després l'altre equip o posa resistència i te guanya el partit, almenys diràs, hem fet el que sabem fer i mira, perfecte. I això és esport. Molt bé, Xema, ens retrobem demà. CBT Sornotza, espero seguir disfrutant i aprenent amb el profe Olave, que com sempre ens ensenya molt didàcticament molts detalls del món del bàsquet. Xema, moltes fins demà, gràcies. Moltes gràcies i ens veiem demà. Sí, senyor. Primera victòria del CBT en aquesta fase de 100, 78-59 contra Morón. Demà, una del migdia, diumenge una del migdia, CBT Sornotza, el partit el podeu viure al Pavelló del Serrallo. Dissabte, 8 del vespre, partit fonamental. S'ha d'omplir el Serrallo. Gràcies a tots. Fins demà. Adéu. Fins demà.